cas, al concert, vull recordar que demà, dimecres a les 11 del matí, així a la Casa de la Cultura, anem a fer un concert esta vesprada dedicat a tres grans cultures per referir-nos a aquestes tres grans cultures a les que sempre s'al·ludix musulmans, cristians, jueus que visqueren en aquestes terres des de fa moltes generacions, més de 24, potser, generacions. Ells tenien en aquestes terres, també aquestes terres, els seus llocs de treball, els seus que ofereix als vianants aigua a les places a canvi d'unes monedes. Tenien una funció social fins que en un moment es fa tot l'entramat de les aigües potables i desapareix aquesta figura, ja no té tant de sentit i queda com una cosa més folclòrica, anecdòtica. Els turistes es fan unes fotos a canvi d'unes monedes en algunes de les places, com dic, del nord d'Àfrica. Comencem amb aquesta cançó de la tradició sefardita del Marroc, el aguadero. Altra cantiga de Santa Maria, d'una de les 400 i moltes que dedicara este rei savi a la Verge, que parle de l'icono del judío.
cançó en la que se parla de l'exposició de l'Aixobar. És una cançó de noces. Es posen damunt dels llits tot allò que aquella xiqueta, des de ben joveneta, ha començat en l'ajuda de les dones de la família a confeccionar vespre a vespre per a que quan tinguera ja edat de casar-se tinguera tot preparat per a la nova casa que va habitar. Esta cançó, en un to una miqueta xistós, ens parla de les consogres, perquè mentre que a la mare d'ella tot li pareix que ha estat fet en la més absoluta de les finors i primors, a la mare d'ell tot li pareix una miqueta poc, però ja vos dic que és una miqueta en to graciós. El regateo de las consuegras. ¿Cómo le das a mi consuegra? ¿Cómo le das a vuestra hija mi querida? Le daré 7 vestidos, le daré 7 vestidos, uno que se troque a cada día, uno que se troque a cada día. Iréis por conmigo. Mi querida, le daré un guerdón de oro, le daré un guerdón de oro, que se lo goce con el oro, que se lo goce con el oro. Propicia coses com esta, que una jovencella, una doncella, va al mercat a buscar un marit, a comprar un marit. Ella en busca un i troba un fuster. I en la cançó ens diu, metafòricament, com anirà construint-li una caixa que podrà obrir i xepany unes claus d'or i unes claus de plata, tot en un llenguatge molt metafòric. Anem, però no tots els matrimonis després d'aquestes trobades són com en la vida més real, també, i en qualsevol tradició del món. No són tots ben avinguts, i en esta ens ha eixit una miqueta díscola, que em permetreu que no sàpiga la traducció al valencià normatiu. Ens ha eixit una miqueta díscola i no vol el seu espòs que li ha tocat perquè ha estat promès a ell des de menudeta, possiblement des de 5 anys, 4 anys, ha estat promesa a un home amb el que es casarà. Ella prefereix a un pantaloner, a una persona que fa pantalons. Així que ella, el títol de la cançó és simplement dos amantes, un oficial i un de repost, per dir-ho d'alguna manera.
Ell va ser un gran terratinent, un propietari de moltes terres, per tant la veritat que tenia temps per a dedicar-se a altres afers que podien ser com el de conrear la poesia. Va ser el seu malnom, o no sé com dir-ho d'una altra manera, perquè tampoc m'és la paraula en valencià, diguem malnom, era amant dels jardins i va escriure poesies precioses. Us recomano que busqueu els que no el conegueu, perquè va dedicar-ne algunes molt boniques a Alzira, que per no allargar-ho més, ja que s'han equivocat 3 vegades de cançó i hem de dir així 3 improvisacions, però sí que demanem per a deixar-vos aquest tast, aquest flaire d'aixos jardins d'Ibn Jafalla amb aquesta cançó que es diu Entre les Huelgas. Y entre las huertas paseando, entre el jazmín. Y entre las huertas paseando, entre el jazmín. Viví una isla muy hermosa.